el permís del senyor Alberto, que me donarà permís perquè una de 30 anys puga parlar d'aquestes qüestions. D'acord. Bé, avui vam debatir una proposta que parla de reparació, que parla de memòria, que parla de dignificació de vides, famílies que van ser truncades a la nostra terra al caure la democràcia. Però encara que sigui entre sombres, jo crec que la història ja la coneixem. De fet, hem parlat algunes vegades ja en aquest hemicicle sobre ella. Així que jo vull parlar del present, perquè la PNL que avui ens presentava la diputada Llum, Quiñomero, no parla tant de la vergonya del passat com de la ignomínia dels governants actuals. I és que dic això perquè pareix que els governants actuals tinguen por, que tinguen por a la veritat, a destapar la veritat, com si, no sé, com si algo... Es farà molta por de destapar aquesta veritat, de saber què va passar en les víctimes durant el franquisme. Bé, aquesta por que tenen els governants actuals, que en l'estat espanyol són el Partit Popular, ens du a la resta, a tot el territori, a tota Espanya, que ells la porten en su corazón, ens du a la no reparació, a no tindre dret a la reparació. Escolten, tenim dret a la reparació encara que tinguem 30 anys a 40 anys de dictadura. Però jo pensant en tot això, què podem esperar d'estos governants? Què podem esperar d'uns governants que porten a judici el nom de la plaça de la Igualtat? Per recuperar el nom de la Divisió Azul? Què podem esperar d'aixòs governants? Miren, m'ho van a permetre i nosaltres, front als nazis, preferim la igualtat. Vaig a fer-los una pregunta, i jo crec que és la pregunta clau d'esta proposta. Pensen que una llei ha d'impedir que un genocida siga jutjat? Aquesta és la pregunta que m'agradaria que avui els diputats i diputades, quan prenguen la paraula, contesten. Pensen que una llei ha d'impedir que un genocida siga jutjat? Un genocida, un torturador, un criminal, ha de poder ser jutjat o no? Aquesta és la clau d'esta PNL. Votarem a favor, com no podria ser d'una altra manera, perquè hem de ser autocrítics amb el passat i amb el present. Ens preocupa més la viga en l'ull propi que la palla en l'ull de l'altre. Perquè abans de parlar de Venezuela, volem parlar de Billy el Niño, un torturador franquista que se passeja encara pels nostres carrers. I se passeja pels nostres carrers perquè el PP ha teixit una barrera protectora front a la justícia argentina. Pensant en el suport internacional i defensar a pobles que ens demanen ajuda, m'ha vingut al cap el cas del genocidi del Tíbet. I clar, és que la justícia espanyola no pot ajudar a les víctimes d'aquest genocidi. Saben per què? Ja els ho vaig explicar un dia aquí. Però jo torno a repetir, perquè aquí a vegades pareix que tenim que tornar a repetir les coses. Perquè el Partit Popular és amic del Partit Comunista Xino. I està posat en la seva web. Això està tret de la seva web. Diu Cospedal firma un memoràndum entre el PP i el Partit Comunista Xino. No entre dos governs, entre dos partits. Bé, y de aquellas firmas estas leyes contra la justicia universal. Ahí lo tienen. El PP se compromete con el Partido Comunista Chino a no entremeterse en asuntos internos del país. És a dir, la nostra justícia no pot ajudar a les víctimes del genocidi del Tíbet. Per primera vegada, jo els demano, per favor, sobretot al Partit Popular, obliden qui va fundar el seu partit. Per favor, obliden-lo per un moment. Obliden què va votar el seu partit al Congrés sobre la recuperació de la justícia universal. Este poble necessita dignificació i necessita jutjar als criminals, perquè això és la justícia. La justícia és saber la veritat i dignificar a les víctimes. Així que, com no podia ser d'una altra manera, votarem que sí a la seva proposta. Moltes gràcies, senyora diputada. Sí, a mi no em molesta, però igual algun orador sí, però seria convenient que recollirà plaça de la Igualtat. Sí, pot continuarem
a la fixació de posició del grup parlamentari socialista. I a tal efecte la il·lustre diputada Mercedes Caballero prendrà l'ús de la paraula. Gràcies, president. Señorías,